Molt bones. Bé, doncs avui us volia ensenyar a com migrar la vostra web al servidor web hosting o com crear una web nova, perquè més o menys el procés serà similar. Bé, per començar, per fer la transferència necessitarem diverses parts. Una, baixar-nos una backup de la nostra web, una còpia de seguretat. Això ho farem amb un plugin que és super senzill. Necessitarem un codi, que això ens ho proporcionarà el hosting on el tinguem allotjat. O contractat. Vale? Llavors, nosaltres aquí, per exemple, fins ara el teníem a seret.net, que està bé, però bueno, per motius X hem decidit canviar. Llavors, el domini és aquest d'aquí, i per trobar aquest codi hem d'anar aquí on posa gestionar domini i aquí on posa més obtenir el codi EPP. Llavors, anem primer aquí a servidor cloud, anem a veure si posem si busquem el nom del domini, què ens diu? Clar, ens diu que està ocupat, però nosaltres el volem transferir. Llavors, abans de començar el procés de transferència, ens anirem a la nostra web, panell d'administració, i haurem instal·lat un plugin que ara us ensenyo quin és, que és aquest d'aquí, All-in-One Migration. Si vosaltres no el teniu instal·lat, veniu aquí a extensions, afegeix, i aquí escrivim WP Migration. I és aquest d'aquí. Ara ha canviat, suposo que pel tema de Sant Valentí hauria de canviar. Aquí fins i tot em diu que actualitzi, l'actualitzarem. Sempre és important que els plugins estiguin a l'última versió. Normalment són millores de seguretat i de compatibilitat. Vale. Ja s'ha actualitzat. Vindrem aquí al seu panell d'administració i li diem que volem exportar la nostra web. File és un arxiu. Ara prepararà l'arxiu per poder-lo descarregar. I llavors el procés és molt senzill. Un cop aquest l'haguem descarregat, al nostre hosting del servidor cloud, del servidor web, el que farem és, un cop tinguem feta la transferència de domini, contractarem un hosting gratuït, allà instal·larem un WordPress, instal·larem aquest plugin i el que farem és migrar la web d'aquest hosting en aquell. Per això ara ens estem fent la descàrrega de la web. O sigui, ara estem fent una còpia de seguretat, descarregant una còpia de seguretat d'aquesta web. Aquí veiem com va baixant, un procés que triga a vegades una miqueta, però bueno, aquesta com que pesa poc és prou ràpid. I ja veiem que l'ha descarregat del tot. Aquí ja podem tancar. Aquí encara ja que estigui així ja l'ha descarregat tot. I ara sí, ja tenim el backup de la nostra web, llavors ara sí, ens anem aquí i li diem que el volem transferir. Aquí veiem que està pensant. Vale. Ara aquí ens diu, no tens un compte de client? Doncs anem a crear-ne un, d'acord? Llavors, posarem un altre correu electrònic que tinc i li direm a crear un compte. Ens diu transferència mañansmasvidal.cat, renovació per un any, escriu l'outcode del domini per poder-ho transferir. Això és aquell codi que us he dit abans. Llavors, venim aquí, si no el teniu vosaltres tan accessible, li heu de demanar a la companyia que us el faciliti. Això no us poden dir que no us el poden donar, d'acord? L'enganxem, activa l'autorenovació. De moment marcarem que no, això d'aquí tampoc, protegir tampoc. Vols un servei de hosting web per al teu domini? Només el domini, no afegir hosting web. Afegeix el hosting
PHP Free amb aquest, aquí. Llavors, complements, li diem que volem el WordPress. Diu, un cop finalitzada la instal·lació, s'enviarà un correu electrònic al responsable del hosting, al compte de correu del responsable especificat, blablabla, vale? Llavors, dades del client, soc una persona física autònom, posarem les nostres dades. Aquí, si us fixeu, a la dreta, posa si tens algun codi promocional. Aquí ara haurem de posar el codi promocional que jo us vaig donar amb un vídeo, ara us l'ensenyaré, perquè així us afegirà 10 euros a la vostra compte. Vale, el codi és aquest, 76 AVI J. Li donem a validar. I aquí et posarà que em donis les gràcies, en acabar l'activació s'afegiran 10 euros en el teu panell de hosting, d'acord? Llavors, aquí ara farem el pagament amb la targeta. Si volguéssiu registrar un domini nou, el procés seria exactament el mateix. Aquest és, si estem fent el procés d'una transferència d'una web, sinó d'una transferència d'un domini, però si volguéssiu contractar un domini nou, el procés seria el mateix. Aquí li direm que no. Vale, llavors ja estarà, la renovació és aquest preu, més l'IVA, és això, d'acord? Llavors, a l'any ens sortirà a pagar això. Que veieu que es va movent, aquí dalt també. Vale. Bueno, aquí tenim un petit tutorial, no? On t'acompanyen per que vegis el servei web panel com és. Bueno, aquí et fan una petita explicació. Vale, i ja estarà. Vale. Ara, què ha passat aquí? Tenim ja un hosting actiu, d'acord? Diu que s'està creant, per tant encara ara no podem accedir al lloc. Els teus dominis a la cartera tenim aquest, mañasmasvidal.cat, vale? Veieu que aquí la rodeta aquesta dentada està girant, això vol dir que encara s'està transferint de Seret aquí, això pot trigar. A veure, aquí diu que pots trigar... Exacte, aquest procés pot trigar diferents dies. Diu, el domini s'està transferint a aquest registrador, aquest procés pot trigar diversos dies, si existeix qualsevol incidència se't serà notificat i pots utilitzar els botons de la part inferior per cancel·lar o reiniciar la transferència d'aquest domini. Aquí de moment no ens deixa fer res. Doncs de moment ara és esperar a que acabi aquest procés de transferència d'aquesta empresa en aquesta. Quan s'hagi transferit, veurem el procés per importar la web en aquest servidor. D'acord? Llavors que és molt senzill. Com que ja tindrem un WordPress instal·lat, però sense verge, vull dir, sense res, l'únic que farem serà instal·lar aquest plugin i aquí dir-li import. I llavors aquí ens dirà, vale, vols importar una web? Molt bé, doncs agafa, què li hem de donar aquí? Doncs l'arxiu que ens hem baixat abans. Aquí ens diu que el màxim permès de l'arxiu ha de ser de 200 megas. El nostre, abans hem vist que pesava més, que eren 200 i escaig. Però hi ha una forma que aquí et diu... això no fa falta, perquè, veus? Et diu que pots seguir tots aquests passos, però si no en tens ni idea, o si no saps de què va això, o si no, aquí et diu fer servir aquest plugin, que aquest el pots... A veure... Ens diu aquest d'aquí, descarrega't aquest d'aquí, i el que farem serà instal·lar aquest plugin d'aquí, que el que ens farà és ampliar el tamany de la càrrega de 200 megas a 512. Bé, sóc en Jordi del futur. I, vale, a veure, com us he comentat,
indica que descarregaríem aquest plugin. És que ara estic editant el vídeo i he vist que no ho he mostrat. Bueno, el descarreguem. Això ho podeu fer al mateix temps abans de pujar la web. El tenim aquí, vale? Tanquem aquesta pestanya. I per instal·lar un plugin manualment, sí, en comptes de... Venim aquí a extensions. Aquest crec que no està penjat al repositori. Com que nosaltres l'hem descarregat, aquí em posa penja l'extensió, clicam aquí i ens sortirà aquest botonet per buscar-lo a l'ordinador o des d'aquí l'arrosseguem aquí i l'instal·lem. Ara veieu aquí que està pensant, activem l'extensió, vale, i veiem que ja el tenim instal·lat. I si ara anem aquí a import, veiem que ja podem pujar fins a 512 megas. Vale? Era això per comentar-ho. Vinga, adéu. Doncs de moment ho deixem aquí i quan s'acabi de transferir el domini continuarem, d'acord? Molt bé, a veure, més coses. Hem rebut uns correus del servidor web hosting. Aquí és un ador de les teves dades de client per accedir al teu panell de servei web hosting, d'acord? Aquest correu guardeu-lo sobretot. Rebràs un correu amb la factura i al cap d'una estona, com que el que estem fent en aquest cas és una transferència d'un domini, hem rebut un correu del registre de dominis que ens diu, el servei web hosting ens diu que la transferència de mañosmasvidal.cat el dia que es va iniciar ha estat sol·licitada cap a un nou registrador. Com que jo sóc la persona de contacte que estic en aquesta web, la persona d'administració, perquè és d'un company i li estem fent, per procedir amb la transferència s'ha d'acceptar aquest procés, d'acord? Llavors, diu, si vols procedir amb la transferència del domini, aquí no es veu, hi ha un botó, però està en blanc, cliquem aquí i diu, vale, perfecte. Això vol dir que ja el procés de transferència segueix, d'acord? Si ens haguéssim, si pel que sigui algú, cosa que seria molt estrany, vale? Aconseguís aquest codi EPP o el codi authcode i procedís a voler transferir el vostre domini sense el vostre consentiment o de la forma que fos, si vosaltres rebeu aquest correu, li doneu aquí i no es procediria a transferir el domini, d'acord? Però això no sol passar. Bueno, doncs aquí rebrem un altre correu, l'acabem de rebre, canvien l'estat dels dominis, benvolgut, els sistemes automàtics han detectat canvi en la situació dels dominis. Dominis que han modificat el seu estat, domini, mañosmasvidal.cat, estat, transferència del domini, resultat, s'ha produït un error, consulta els detalls, servei web pane. Bueno, doncs anem a veure quins errors ens està donant. Anem a veure què és el que ha passat. Jo tenia el bloqueig de registre activat, o per defecte ells ja l'activen. Vale? Llavors l'estem desactivant. Vale, diu el domini està desbloquejat. Diu deberías activar el bloqueo de registro a menos que estés transfiriendo el dominio del registrador, que és el que estem fent nosaltres. Aquí, si us fixeu, el preu realment és el mateix del domini, el preu del domini. Però migrant al servei web hosting ens estalviarem el hosting. Vale? Llavors, ara veurem com avança aquest procés de transferència i us vaig informant. Vinga, fins ara. Molt bé, doncs de Seret hem rebut un correu que ens notifica la confirmació de la sol·licitud de transferència. Aquí ens diu que hem rebut una notificació, tal, i que si vols procedir amb aquesta transferència no fa falta que facis res més. Que si volguessis cancel·lar, que et posis en contacte amb ells o que cliquis aquí i tal. Com que no volem fer cancel·lar la transferència, al contrari, el que volem és que segueixi, doncs deixarem estar
aquest correu, no li farem cas i ja està. Després, un altre correu que hem rebut de servei web hosting és que ja tenim el WordPress instal·lat. Llavors, clicarem aquí i, clar, què passa? Que encara anem al hosting antic. Per tant, ens haurem d'esperar que es faci la transferència efectiva per poder accedir al nou hosting, d'acord? Ja us aniré informant. Vinga. Molt bé, doncs, a veure, us volia mostrar com estava el procés de transferència. Ja ha passat molt de temps i ja està transferit i com que ara estic editant el vídeo us vull comentar algunes coses. ¿Vale? Quan es va acabar de realitzar la transferència, jo intentava accedir a aquest hosting i no hi havia manera. Quan accedíem en aquesta direcció ens posava que estava bloquejat, que no sé què. Em vaig tornar mig boig i vaig anar per resoldre aquest problema perquè és una web que estava activa i que ha de treballar i no hi havia manera de trobar l'error. Fins que no el vaig trobar van passar potser un dia. Aquest panell és nou. Jo considero que aquest error és una cagada per part d'aquests senyors, però bueno, jo us explico què va passar. A veure, quan accedim aquí, vindrem aquí i veieu aquí on posa gestió de DNS. Les DNS és una història que el que fa és que apunti el teu domini en el hosting que tenim contractat, d'acord? Ja veurem que més endavant, al final vam contractar el hosting de pagament que tenen ells, que ens oferia millores, perquè la desavantatge d'aquests hostings gratuïts és que són allotjaments compartits amb moltíssima gent i ells van començar a rebre atacs de DDoS i altres històries. Va estar la pàgina penjada inoperativa, o sigui, tant aquesta com totes les que hi havia en aquells hostings compartits, i potser van estar 2, 3, 4 dies exactament, no ho recordo, però inoperatives. I clar, a mi aquest senyor em va dir, escolta, això no pot ser. I vam ampliar el hosting. Aquí com veieu, els registres DNS ens apunten a aquesta IP, que és la IP d'aquest hosting, d'acord? I llavors tenim això d'aquí, això són les DNS, ¿vale? Apunten, aquí veieu que posa DNS3, serveis web tal, no sé què, i que al mateix temps apunten a la IP. Què passa? Que aquest hosting sí que estava apuntant correctament, però quan vam fer la transferència, venim aquí, dades de DNS, perquè això ho heu de tenir en compte, si feu una migració. Aquí això no estava apuntant en aquest hosting, estava encara apuntant al hosting antic. I jo crec que això crec que és cosa d'ells, és feina d'ells. Ara ja està corregit i ja apunta on ha d'apuntar. Llavors, quan tu busques Mayans Masvidal, vens a per aquí. De l'altra manera, anàvem a Seret, que Seret ja ens estava dient ei, aquí tu ja no tens... s'ha cancel·lat el compte, tu no has renovat i per tant no... Llavors això ho heu de tenir en compte si feu una transferència de domini. Si contracteu un domini nou, no perquè ja us apuntarà aquí directament. Però si feu transferència, sobretot vigileu això, que quan s'hagi transferit el domini, heu de venir aquí, a dominis, cartera de dominis, i mirar a on us està apuntant les DNS. Aquestes DNS, això ells us ho han de facilitar. ¿Vale? En aquest cas, perquè el hosting aquest és el superior al gratuït, és DNS3 i DNS4. En el gratuït, si no recordo malament, era DNS1 i DNS2. Vull dir, això tingueu en compte a l'hora de fer la transferència, perquè és que si no, no us tornareu bojos com em va passar a mi. Llavors, sobretot, fixar-se en això, que tant el domini, el domini el que sigui, us apunti en aquestes DNS i veieu que és diferent, la gestió aquesta d'aquí, gestió de DNS és del hosting, i aquesta d'aquí és del domini. És el mateix però no és el mateix,
sigui, el domini i el hosting han d'apuntar les mateixes DNS. Si no, és per on començar a donar error. Llavors, aquí veieu que venim a gestió de DNS, com hem fet abans, vale? I les DNS veieu que apunten al mateix lloc. Vale? Són les mateixes. Per tant, tot funciona correctament. Si voleu, us ensenyo com ha quedat la web, que l'hem renovat, vam aprofitar per renovar-la. És a dir, que al final vam contractar el domini. Hem fet alguns canvis. Hem deixat això aquí que quedi sempre fixe. Vale? Això ha estat fet amb Elementor. Si voleu ja us faré algun tutorial sobre Elementor. És un constructor de pàgines, vale? I ja està. I en principi, ja us dic, el que vam... Per importar la web aquí, com us vaig explicar ja en un altre vídeo, vam venir aquí, All-in-One Migration. O sigui, imagineu-vos una instal·lació neta completament. Vens aquí, li dones a importar i llavors importes l'arxiu que vam descarregar del hosting antic. Vale? I llavors se't puja tot el contingut que tenies allà. Et surt un avís d'enlaces permanentes, no sé què, en anglès. Tu li dius que sí, que tranquil, que no passa res. Vens aquí a opcions, on diu enllaços permanents. Vale, doncs per ensenyar-vos això de la importació, vale, perquè no dieu, ostres, que no sé, no em queda clar com es fa. He creat un petit WordPress de proves, vale, que després esborraré amb un... aquesta companyia ofereix dominis gratuïts, vale? Jo no us ho recomano, per tenir una web pròpia, vale? Primer, perquè aquests dominis en qualsevol moment poden desaparèixer i us poden dir, doncs t'has quedat sense domini, o sigui, t'has quedat sense web. I a banda, que són dominis .tk i A veure, per exemple, si li donem... això per fer... jo què sé... hola, què tal? Vale? Veurem que els dominis que ens ofereixen són holaquetal.tk, ml, ga... Això em penso que és són països que no... crec que són africans que no tenen prou feines... que serà pràcticament impossible que tinguin internet o, bueno, que te penso que és Ghana, no sé què són terminacions molt estranyes, vale? Però Google els té enfilats i qualsevol domini que acabi amb això ja el té considerat com a spam o... Vale? Llavors, sobretot, no fer servir. Si és per fer proves i per això, vale, però ja està. Vale? Entrem aquí. Això serà és un WordPress completament verge, no té res perquè l'acabo d'instal·lar. Vale, veieu que està en anglès, vull dir, els primers passos jo normalment el que faig és això, que no... Canvio l'idioma, posem en català, donem aquí a guardar. Vale, després aniríem a extensions o plugins, anem a afegir. Vale, aquí buscaríem el WP Migration, diria aquest, instal·laríem, vale, activem, vale, aquests els esborro, sí, vale, tenim aquest, i ara si venim aquí, li diem a import, estudiarem el que hem dit, venim aquí, cap aquí baix, ens el descarreguem, i jo com que ja me l'he descarregat, no, clar, no, bueno, venim aquí, extensions, afegir, pengem l'extensió, clico aquí, aniríem a descàrregues, que són normalment a parar, aquest aquí, obrir, instal·lar, activem l'extensió, vale? I ara ja podríem carregar fins a 512. Vale, ara doncs m'aniré a... Vale, doncs donarem a obrir i ara s'està carregant
a l'arxiu que li hem posat. Vale? Això triga una estoneta. És que així veieu com és tot el procés, vale? Que ja us dic, no és complicat, vull dir, fer-ho així en plugins és un moment. Si ho has de fer manualment a través dels arxius, és un rotllo i poden sorgir errors. D'aquesta manera és super senzill. Doncs aquest plugin ja s'encarrega de modificar la base de dades, ja ho fa tot. Llavors no hi ha possible error. Descarregueu l'arxiu des del hosting antic i el pugeu en el nou. I ja està. Vale? Ara veieu que ell està mirant que tot sigui compatible i això és el missatge que us deia abans. Diu el procés d'importació sobreescriurà la teva web, la base de dades, els fitxers, les imatges, els plugins, els temes. Tingues en compte de tenir un backup del que tenies abans. Com en aquest cas, com que és verge, no tenim cap backup. Vale? Anem a procedir. I ara és quan està ja començant a fer el canvi. Veieu que aquí diu està restoring, vol dir que està restablint. Està restablint tots els arxius i ara és quan està fent la màgia, per dir-ho així. Vale. Diu que la teva web ja ha estat importada correctament i això és el que et deia, els permalinks, que és allò que us deia dels enllaços permanents. Els permanents de network de default. Bueno, això ja està, li donem aquí a finish i ara sembla que no, dius, no passa res, vale? Si ara li donem a refrescar la pàgina, ens diu que hem de tornar a loguejar-nos. Doncs tornem a posar l'usuari i la contrasenya, vale? I ara ja veieu que aquí ha canviat. Vale? Doncs no, mira, la versió que he posat no era la més antiga. Però bueno. Aquí apreteu el botó control. Vale, és la nova. Però bueno, ja veieu que la importació s'ha realitzat correctament. Vale? Però aquí veieu que posa aquí Page ID. Això és que els enllaços no s'han... Els enllaços permanents, com ens avisava aquell missatget, s'han restablert els enllaços permanents per defecte. Llavors hem de venir aquí, vale? I li donem a nom de l'entrada. Guardem i ja està, és tot el que haurem de fer. Vale? Ara venim aquí, anem aquí som i veiem que torna a sortir aquí som. I la web és completament operativa, funciona correctament. Vull dir que és ben senzill, vale? Bueno, ja aprofito per dir-vos, si necessiteu un manyà i esteu per la zona de Maresme, Barcelonès, el Vallès, podeu trucar a aquest noi que treballa molt bé i, bueno, i això. Si voleu veure la seva web, el seu blog, bueno, això, que si us fa falta que li doneu un toque, vale? Bueno, doncs vinga, i després, adeu. Ha d'estar així, li doneu els canvis i ja està. El que pot ser és que també quan importeu hagueu de tornar a iniciar la sessió, vale? És molt important que tant l'usuari com la contrasenya que teníeu en el hosting antic, vale? El poseu aquí, el mateix. Aquí, per defecte, l'usuari que s'us crearà és el que et ve per defecte, que és el que t'envien en el correu electrònic. Vale? Jo ja vaig canviar les dades perquè si no et sortia aquí, et posa admin, no sé què, i el correu és admin arroba el teu... Ara, un segon, us ensenyo... Vale, com que jo vaig importar i es va canviar. Bueno,
Si us ve amb un correu diferent, aquí poseu el que a vosaltres us interessa i llavors, aquí et diu que si es canvieu, que s'enviarà un correu electrònic per verificar que realment és aquesta. Aquesta adreça d'aquí és més a nivell administratiu, per si hi ha una errada, per si algú ha de contactar amb vosaltres a través del Whois, llavors el rebreu aquí. Però si no, normalment quan rebeu algun contacte o el que sigui és a través del formulari de contacte i és el que vosaltres poseu allà. Doncs res més. En principi, aquest tutorial una miqueta extens de com fer una migració acaba aquí. Si teniu qualsevol dubte, m'ho comenteu. Però us dic que al final és relativament senzill. Si quan inicieu la migració, la transferència del domini, sobretot assegureu-vos això. Un, que tingueu el codi Authcode o EPP. Això per una banda. Després, que tingueu desactivat el bloqueig del domini, perquè si no us passarà com em va passar a mi, que quan inicia la transferència per part d'un hosting, a l'altre li diu, no, tu no pots, no pots tenir aquest domini perquè està bloquejat. Després, fer la còpia de seguretat i sobretot això, que quan porteu el domini aquí, assegureu-vos de que les DNS, les dues apuntin al mateix lloc, tant les del domini com les del hosting, I ja està. Si teniu qualsevol dubte, amb aquesta gent podeu parlar. Veniu aquí a suport, mur de suport gratuït, i aquí els hi preguntes el que sigui i normalment, abans de contestar-te per aquí, et truquen, perquè tu quan crees el compte ja poses el número del telèfon. I ells, en qüestió de... és que ni mitja hora et contesten, Mira, si us fixeu aquí, jo vaig fer una... Aquí, quan vam fer l'actualització del hosting gratuït al bàsic, que el bàsic estem parlant de... crec que són 40 euros a l'any, vull dir que és una... en comparació d'altres empreses està molt bé i tens fins a 7 gigas de capacitat, vull dir que és una borrada. Jo vaig enviar el missatge a les 5:31 i van contestar i 56. Vull dir que... i crec que fins i tot primer em van trucar. Jo la veritat és que de moment no puc estar més content amb ells. Tenen les seves cosetes, no dic pas que no, perquè de vegades veus que va una mica lent, potser, o potser és el meu ordinador, però jo reconec que si faig balança, el panell d'administració és una miqueta estrany, és molt diferent al que jo estic acostumat, però un cop t'hi acostumes, ja està bé. Doncs en principi, com dic, el tutorial ja el dono aquí per tancat, Vinga, que vagi bé. Adéu.